el primer vaixell que va fer la volta al món al segle XVI, la nau Victòria, atracat al moll de la Fusta per donar a conèixer aquest símbol de les grans expedicions marítimes espanyoles. La nau Victòria és la rèplica de l'única nau supervivent de l'aventura que Magallanes i Elcano van emprendre durant més de 3 anys de navegació cercant les illes Maluques i que els va portar a descobrir 3 continents i les principals rutes comercials. Nunca antes se había navegado ni circunnavegado el planeta en toda su extensión y pasarían más de 60 años antes de que otro navegante consiguiera realizar tal gesta. Es considerada por la historiografía marítima como la mayor hazaña de todos los tiempos. Amb les visites guiades que s'ofereixen en aquesta rèplica, que també ha navegat al voltant del món amb les mateixes condicions en què ho feien el 1500, els visitants descobriran l'experiència de la navegació a vela. Navegamos prácticamente como en el siglo XVI, porque las condiciones a bordo, pues, por ejemplo, no llevamos frigorífico, las duchas son de agua salada y fría, ¿no? Después también vamos navegando entre 18 y 20 tripulantes, con los cuales, gracias a ellos, pues permitimos que navegar sea posible. Amb la presència de la nau, el Museu Marítim vol contribuir a divulgar la història marítima de la ciutat. Per 4 euros, que és una xifra molt econòmica, poder veure dues exposicions del Museu Marítim. L'altra oportunitat és que pots veure, no ja no és una rèplica, sinó un vaixell original de començaments del segle XX, que és el Pailabots Santa Eulàlia, i després veure aquesta magnífica rèplica de la nau Victòria. La nau Victòria es podrà visitar fins al mes de març.